Ai, la doctrina religiosa avui és internet i també televisió. Els que intenten establir les normes de qui és presa i qui depredador. El respecte perdut entre ritmes llatins et mouen el cul sense aprofundir per dins. Missatge acompanyat de zero tolerància pels que han superat barreres impenetrables. Que no és no, això has d'entendre. La meva vida has de saber que no és teva, que no és no. Ferotge fera, la meva vida has de saber que no és teva.